La historia personal nace de una conversación entre dos mujeres. Yo en ese momento estaba pasando por el proceso de quimioterapia y a partir de ahí pues, nació Joves Furtats. Aleshores el que jo faig és generar una dramatúrgia i uns textos que dialoguen amb el seu material. L'aleteig d'un pardalet blau a prop de la finestra. Eixe instant en què les plomes s'agiten i alça el vol. Trabajé con el barro porque es mi medio, es un medio más ancestral del ser humano a la hora de trabajar con el arte y finalmente el hilo conductor me llevó a trabajar la expresión humana. L'exposició està formada per les peces de fang, que són expressions. Després n'hi ha tota una part de fotografia, de selfies que ella es va fer per a fer les peces de fang. I després n'hi ha una part de vídeos i de fotografies que ella es va fer abans de la seva reconstrucció. Aleshores, l'exposició és una exposició instal·lativa, multidisciplinària, en la que, a més, n'hi ha dies puntuals de tota l'exposició en la que fem una performance desenvolupada per la mateixa artista. Aleshores, nosaltres el que volíem era construir un circuit a modo de dramaturgia, a modo de conte, en el qual l'espectador faça una transició i un viatge per un recorregut d'emocions a descobrir. Jo crec que Yolanda el que ha donat és una mirada que no és victimista i és una mirada molt personal. A més de les peces artístiques que té un discurs i té un relat diferent d'allò que esperem d'una exposició que tracta una malaltia com aquesta.